Èxit per a la tecnologia catalana. L'empresa Open Cosmos ha llançat el nanosatèl·lit ISAT-2, una fita que demostra el poder de la intel·ligència artificial en l'espai. Aquest petit satèl·lit, llançat des de la base de Vandenberg als Estats Units, està equipat amb una càmera multiespectral i un ordinador que executa aplicacions d'IA. Què significa això? Que pot analitzar dades en temps real i prendre decisions de forma autònoma. Aquesta tecnologia revolucionària permet una resposta ràpida davant desastres naturals, seguiment ambiental i molt més, sense haver d'enviar dades massives a la Terra. L'ISAT-2 no només representa un avanç en la tecnologia espacial, sinó que també mostra com la intel·ligència artificial pot transformar la nostra comprensió del planeta. Amb aquest llançament, Open Cosmos posa Catalunya al capdavant de la innovació espacial. Un gran pas per a l'espai i per al futur de la ciència.